En el cas concret, avui és el Dia Mundial de la Son, ho sabíeu? Sí, sí, sí. Sí. Ho sabíem perquè l'equip de guionistes de dues voltes mos ho ha dit. Perquè... Mos ha informat i nosaltres ara venim aquí a escola preparada. I a més fa una setmana que apareixen, jo que m'he de llegir tota la premsa per vici, fa una setmana que van apareguent estudis sobre la son. Si dormir 6 hores és el mateix que no dormir, si els que dormen així de son. I a més, Ferran, això... Quan t'entens, pega quan pega. I moltes vegades els pegues polítics. Mira alguns exemples. Rejimlere bakışı girişimi ön yargıların aşılması ve yanlış algılamaların Filistin üçüncü zirvede işbirliğimizin daha da gelişmesine yönelik yeni adımlar atılacağından emin o yönden Espero que això no ho has passat mai. D'aquí podem treure un ensenyament. Però és que això te pot passar on sigui. Clar, perquè a més aquesta gent... Pel que veig, no? De vegades, dormides són quan van bé. I no fan desastres. Tots aquests líders mundials... Quin ensenyament... Estan veient altres moments, altres polítics. Això veus és dinàmic, no? Aquella foto d'en Rajoy... Se va com encomanant, però sobretot, allò que t'ha de quedar clar, que hem d'aprendre d'aquest vídeo és mai te posis a badallar a dormir quan estàs xerrant des delegat de classe. Exacte. Si és delegat de classe xerra, saps perfectament que és focus d'atenció, estarà en aquell racó i sí o sí t'acabaran enganxant. En el cas de ser ministre, que estava allà fent saber quedeta, de bona tria Jiménez, ja va ser una mica més recercar perquè en Zapatero estava jut damunt la tribuna i el van anar a enganxar i el van gravar. Però si es delegat a classe xerra, no badais. Ara, la culpa, jo sempre he pensat que és la calefacció. Amb jo, quan estàs a un lloc còmode, si la cadira és còmode, ja que l'afecció, encara que no tinguis son, t'entra com una coseta... O desdinar. I també hem de dir que a vegades els temes que tracten no són d'allò més divertits. És a dir, no és un thriller, que estiguis allà en tensió, o sí, segons com ho miris. Però bé, hi ha thrillers i thrillers. I no pots lluitar, eh? No, pega quan pega i on pega. Vens a qualsevol. Sabíeu que existeixen emoticones en denominació d'origen d'aquí? Propis de les illes? Jo ho sé perquè... També pel dues voltes, que m'informa de tot, però francament no ho sabia abans de les dues voltes. Els veiem en aquestes imatges i si voleu els anem comentant. Seria aquesta emoticona que vendria a dir de veres, que... De Matías Vallès. Seria de cara de Matías Vallès. El que m'ha fascinat és que és el títol que és Balearic Revolution i que aquestes emoticones se poden trobar en el Telegram però que no tenen autor. És a dir, que algú les ha fetes, ha perdut el temps de fer-les, les ha penjades, però no ha reclamat l'autoria. Perquè això és economia col·laborativa autèntica. I sobretot a mi m'agradaria saber com ha fet la tria, perquè surten molt de polítics, ara veiem aquí la presidenta del Parlament, allò d'enriar quan t'envien un acudit que és bo. Què millor que allò d'enviar-te aquesta quereta que riu, enviar-te a Francina, passant-se pipa a la seva cadira. Te l'han enviat qualque vegada? No, però jo, el Telegram i tot això només ho utilitzo amb amics. Això t'ho enviarien a amics, dic jo. Vull dir, perquè ara, imagina't, tu obres allò i veus una Francina riguent així, dius, i ara què he fet jo perquè m'envien això? O Laura Camargo. Encara pensativa. Ui, t'assusta, dius, m'estan... He fet qualque cosa molt malament. No, però això demostra que potser la nova política balear han arribat a icones d'espop. Perquè, clar, si tu t'envien una emoticona d'en Jarabo quan t'estàs discutint de qualque cosa i te diuen és un castuzo, volies que no. I llavors, un mite com d'en Tomeu Penya, que de figures... Que no seria política. No, que no serien polítiques. Aquest home podria enviar un amic, però l'altre han de ser amic. Aquest t'agradaria rebre-lo. No, sí, m'apareixeria simpàtic. L'altre no m'apareix simpàtic. A mi m'assusten. De cada vegada m'assusten més. Com més a prop estic d'ells, com més els conec, més m'assusten. Hi ha polítics, però llavors personatges populars també diu molt de nosaltres com a societat. Hi ha en Tomeu Penya, en Rafael Nadal, en Concha Buica i en Agustín El Casta. No n'han fet cap d'on són Costa i Llobera, que està molt malament. O de Martí Pol, que tant t'agrada també.